Bona nit, som els del Tot Plegat. Iniciem aquí un programa més i, com veieu, avui en Carles no hi és perquè això és una sorpresa per ell. Avui és l'aniversari d'en Carles. Avui en Carles en fa 18. I bé, Marc, li fem aquesta sorpresa. A veure què li sembla. Doncs sí, li fem aquesta petita sorpresa introductòria que esperem que en Carles, com sempre diu, que es miri també els programes un cop es passen per TV Tossa o pel Facebook o el YouTube i que vegi que ens enviï un missatge donant-los les gràcies. Doncs sí, Carles, això és una sorpresa per tu, és un missatge dirigit a tu per molts anys, que siguis molt feliç i que vagi tot molt bé. Doncs jo igual em sumo a les paraules de l'Artur i afegeixo el mateix, Carles, que moltes felicitats, que espero que gaudeixis o que hagis gaudit en aquest cas d'un excel·lent dia, que ho celebris com ho has de celebrar i sobretot que segueixis sent com ets i sobretot que el programa duri molts anys perquè serà sinònim de que estem junts durant molt de temps. I ara, sense més, ja començarem un Tot Plegat que l'audiència ens perdonarà. Hi ha una mica d'autobombo, però bé, és un Tot Plegat des de casa, un mes espectacular. Endavant! Comença Tot Plegat amb Carles Couso. Bona nit, com esteu? Som els del Tot Plegat i iniciem un nou vídeo. Iniciem el 68è Tot Plegat des de casa. I avui sí que ho faig amb tot l'equip al complet. Per tant, avui dono la benvinguda, o vaja, li dic a en Marc que ben tornat al Tot Plegat, perquè dilluns no va poder ser-hi per motius de feina i, com sempre, també compto amb la companyia de l'Artur. Nois, bona nit, com esteu? Bona nit, Carles, bona nit, Marc. I, Marc, t'hem de dir molt sincerament que et vam trobar a faltar l'altre dia. Doncs gràcies, Artur. Bona nit, Carles. Bona nit també, Artur. Espero ja que no torni a tenir una falta a la llista que tenim nosaltres d'assistència al programa. Em va sortir un imprevist d'última hora, ja ho vau comunicar, i no vaig poder gravar el 67è Tot Plegat des de casa. Però bueno, igualment... És perquè jo i l'Artur vam acabar de llegir notícies. Jo que estic acostumat a llegir els titulars, no escriuré tantes coses. Ara que he patit... Mai saps el que tens fins que ho perds, per tant... No, ja saps que jo et valoro moltíssim. Exacte. Nois, avui sí que ens toca llegir notícies i avui sí que ho farem tots tres. I anem per la primera, i és que la regió de Girona no registra cap nova mort per coronavirus i només s'ha detectat un sol nou cas de Covid-19. El Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya ha confirmat avui que a les darreres hores no ha mort ningú per coronavirus, el que representa un acumulat de defuncions a la regió sanitària de Girona de 776 en total. És la quarta ocasió que es produeix aquest fet des de l'inici de la pandèmia i és el que diem sempre, una notícia positiva, una notícia optimista que sempre ens agrada donar. Pel que fa al nombre de casos, hi ha un total de 6.773 contagiats, un més que ahir. En quant a les altes hospitalàries, se n'han registrat 2.578, 4 més que no pas ahir. Marc, hem parlat de la regió sanitària de Girona. Filem una mica més prim i anem fins a l'hospital que tenim més proper, l'Hospital de Blanes. Com està la situació? Doncs a l'Hospital de Blanes no són bones notícies, no podem donar bones notícies, ja que durant aquests últims dies, durant aquests darrers dies, va ingressar una nova persona contagiada per coronavirus. Actualment hi ha 3 persones ingressades. Això què vol dir? Que no hi ha hagut cap defunció, que és la dada positiva, però alhora la negativa és que hi ha hagut un nou ingrés i que tampoc hi ha hagut cap nova alta. Per tant, a hores d'ara, resten encara 3 pacients ingressats per coronavirus. Ens quedem, doncs, amb el titular positiu amb el qual començàvem el bloc informatiu d'avui i era dient-vos això, que la regió de Girona no registra cap nova mort per coronavirus i només s'ha detectat un cas més durant aquestes últimes 24 hores.
Marc, ahir ens van comunicar el nou horari del Centre d'Atenció Primària de Tossa, del CAP. Explica'ns. Doncs sí, el CAP ja obre per fi les seves portes, obren un nou horari i aquest horari és de dilluns a divendres de 8 del matí a 8 del vespre i durant el cap de setmana estarà obert de 8 del matí a 3 de la tarda. I ara analitzem, us fem arribar a totes i tots els que ens seguiu, les conclusions de les enquestes realitzades per part de l'APEC en un mostreig de 161 empreses que representen el 31,1% del total d'empreses censades a casa nostra, a Tossa. El resultat reflexa objectivament una projecció que, vaja, ens deien des de l'APEC que deixaven lliure de valoració a cadascun de nosaltres. Doncs sí, el primer punt, que és l'intenció d'obrir l'activitat, és la següent, ara durem les dades. Allotjaments turístics amb ocupació superior a 130 places, el 32,9% tenen intenció d'obrir el seu allotjament. Allotjaments turístics amb ocupació inferior a 130 places, el 17,1%. Restaurants, bars i similars tenen el 38,9% la intenció d'obrir. Majoritàriament, els restaurants i bars obriran al juny i allotjaments al juliol. Marc, el següent punt de l'enquesta era sobre la durada, com preveien els empresaris que duraria la temporada d'estiu d'aquest any. Doncs per restaurants, bars i hostaleria tradicional, aquesta temporada excepcional podrà, com a molt, ajustar-se, i repetim, com a molt, ajustar-se fins a finals de setembre. I pels allotjaments ho serà, si no hi ha rebrots, fins a finals del mes de novembre. Parlem ara, Marc, de guanys i beneficis. Què preveuen els empresaris? Doncs mira, el 64,7% dels enquestats no pensa generar beneficis, per tant, més del 50% de les persones que estan enquestades consideren que no tindran beneficis i el 32,4% diu que sí que tindran ingressos i beneficis. Però, tot i això, els dos casos matisen que tot dependrà de resoldre aquestes incerteses i principals preocupacions. I posem algun exemple, com per exemple la dependència del mercat estranger, que és un 91,7%, la rebaixa d'impostos i taxes en un 87,5%, el flux de clients nacionals, ajustos econòmics, el tema dels ERTEs, seguretat econòmica, etc. Sí, totes aquestes preocupacions també podríem afegir la incertesa sanitària i la seguretat pròpia dels familiars, que superen totes elles el 50% de les preocupacions que tenen a hores d'ara els empresaris encastats per l'APEC. I després, Marc, també l'última pregunta, l'última qüestió que hi havia en aquesta enquesta anava sobre els ajuts. Doncs sí, perquè el 91,9% de les persones encastades o de les empreses encastades creu que l'Ajuntament de Tossa ha de donar ajuts sota criteris justos, equitatius i que no generin greuges diferencials entre els tossencs. Doncs aquesta era una enquesta que ens feien arribar ahir des de l'APEC, que, vaja, van preguntar 161 empresaris del poble, que representa, doncs, allò que dèiem, un 31% de les empreses que tenim al poble. Tossa, canviem ara de notícia, Tossa fomenta la biodiversitat marina amb la implementació de biòtops, un sistema de fixació de boies que també beneficia les praderies de Posidònia oceànica. Explica'ns-ho, Marc. Doncs sí, l'Ajuntament de Tossa ha iniciat durant el mes de maig una prova pilot mitjançant la qual vol afavorir la integració dels treballs de delimitació de la zona de bany amb la millora de la biodiversitat marina. Es tracta de la instal·lació de diversos biòtops de formes irregulars i semiesfèrics d'entre 500 i 1.500 quilos, per aixecar això, Déu-n'hi-do, que permeten la fixació al fons marí de les boies que delimiten la zona reservada al propi bany. Aquests elements substitueixen els morts clàssics de formigó i estan dotats de diverses cavitats en la seva estructura, que poden servir com a potencials zones de refugi de la diferent tipus de fauna marina. Les seves característiques permeten una ràpida integració a l'entorn submarí i la seva colonització per part d'espècies marines. Els nous elements s'han ubicat a Cala Giberola i a la Mar Menuda. Aquests espais presenten herbassars de Posidònia consolidats que actuen com a factors de dinamització i enriquiment de l'ecosistema litoral i, conseqüentment, com a important atractiu per l'activitat de submarinisme a Tossa. Aquesta actuació s'inclou en un projecte municipal que engloba diferents actuacions pel foment, seguiment, recerca i descoberta de la biodiversitat marina al conjunt de les platges i cales de Tossa.
i crec que en tenim imatges de com són aquests biòtops que s'han instal·lat a diferents platges i cales de casa nostra. Veiem-ho. Doncs després de veure aquest vídeo de com són aquests biòtops que s'han instal·lat en alguna de les platges i cales del nostre poble, ara, Marc, dues informacions més que tenim. Una va en relació a una nova activitat que, degut a la crisi sanitària, s'ha de suspendre. Doncs sí, una nova activitat també relacionada amb l'àmbit esportiu, que és la travessia que s'havia de disputar el 28 de juny de 2020 a la platja de Tossa, queda suspesa davant la situació de pandèmia del Covid-19. La regidoria de l'Ajuntament d'Esports va emetre un comunicat afirmant que per motius de seguretat i seguint les recomanacions de les pròpies fases sanitàries queda suspesa aquesta travessia de Tossa. Després, Marc, tot just fa 3 dies que estem a la fase 2 de la desescalada, per tant no serà negatiu, tot el contrari, repassar alguns dels punts claus d'aquesta fase 2. Doncs sí, ara mateix no tenim limitació horària, tot i que es recomana, i des d'aquí fem una crida a la gent tossenca i als que ens vinguin de fora que vinguin a Tossa, que sobretot respectem els horaris de la gent gran, perquè la gent gran només pot sortir de 10 a 12 i de 7 a 8. Aquest horari és reservat per ells i des d'aquí demanem, sisplau, a la ciutadania que a aquestes hores no surtin al carrer per respectar l'horari de la gent gran. Alhora també recordar que tots els llocs públics de l'Ajuntament, en aquest cas, com són els parcs, les diferents zones de barres, la pista vermella o l'skatepark, romanen tancats, ja que no es pot assegurar la higiene al 100%. Per tant, l'Ajuntament ha decidit que, com que no es pot garantitzar la seguretat i la higiene, aquests parcs que molts pobles i altres ciutats ja estan oberts, doncs aquí encara resten tancats degut a això, a que no es poden respectar les mesures d'higiene. Perfecte, important aquests apunts, que l'altre dia algun no el vam esmentar perquè encara no el teníem gaire clar. Perfecte, Marc, i doncs si avui els hem pogut actualitzar ja els hem pogut repassar. Artur, i amb això acabem el bloc informatiu d'avui. Doncs sí, i ara mateix l'entrevistat ja el tenim entre nosaltres, perquè avui, Carles, sabent que és el teu aniversari, l'entrevistat del Tot Plegat, un dels entrevistats, és ni més ni menys que tu mateix. Doncs, Carles, crec que la primera pregunta és obligada. D'on has tret aquesta camisa que portes avui a lo Ace Ventura, a lo Jim Carrey, i si a sobre vas pagar? Ostres, Artur, no siguis tan dolent. Aquesta camisa que m'agrada tant, mira, és maquíssima, és maquíssima. Me la vaig comprar, de fet me la va vendre la meva perruquera. Vaig anar a tallar els cabells, vaig veure aquella camisa que la tenia penjada amb altres camises i li vaig dir, jo la vull. O sigui, és una perruqueria on també venen camises. No, diguéssim que és d'un amic de la perruquera. D'acord. Venta online, passa que les va rebre allà. No és el primer regal d'aniversari, no? No, encara no. No? Què t'han regalat? Vaja, hi vaig tenir una sorpresa molt maca, que va ser un regal meravellós, que després si voleu en parlem, però de moment res més. Petons de bon dia. Bé, crec que aquesta sorpresa meravellosa, crec que en podrem veure un vídeo i tot. Ara no? Després ja el veurem en privat nosaltres. Bé, o el podríem posar ara, per exemple. Ara mateix? De fet, anem-lo a veure. Si bufes, no puc estar d'això al servei. Això ho sabíeu? No. Per què us puc fer això? Perquè jo vaig entrar a la sala. És que he canviat. Bé, Carles, comenta'l tu. No, va ser molt bo perquè jo estava estirat al sofà veient el Més 324, que tornava després de molts dies. Van ser a les 12 i me'n vaig donar compte, em van començar a felicitar a casa, a la família,
i de cop veig que va aparèixer Lugo per allà, tu també vas aparèixer amb un pastís i ple de amb les espelmes aquelles que semblava una mica més hem de trucar els bomberos, i després va aparèixer també en Marc, i vaja, va ser una sorpresa molt maca, que demostra que, a part de companys, som un gran equip humà i molt amics. Bé, doncs, Marc, fot-li tu, va. Bueno, jo, això de fer una entrevista a en Carles, Artur, i parlar d'intimitat i de coses personals, perd la serietat. Caramba, no, però anem a fer preguntes... serietat. Pa'lante. Anem a fer preguntes, escolta'm, anem a fer preguntes que de veritat podem treure suc, que de veritat podem buscar una mica de polèmica i que la gent del Tot Plegat tregui profit d'això, no? Jo, Carles, el que et volia preguntar, primer de tot, abans de fer una pregunta, deixar clar que això no està preparat, no li hem dit a en Carles les preguntes, sinó que les preguntes les hem pensat amb l'Artur aquest matí. Jo, el Carles, el que et volia preguntar és, des del punt de vista docent, tu que has estat parlant a totes les entrevistes amb molta gent professional, com veus el poble, com has vist que ha passat el poble durant el tema del coronavirus i com preveus que serà el futur? Ostres, a veure, sense que ningú... O sigui, ara quan surti pel carrer no vull rebre cops de pedra des dels balcons, però clar, tots sabem que, vaja, Tossa ha demostrat durant el confinament i es veia molt clar a les 8 del vespre, no? A les 8 del vespre, quan tothom sortia al carrer a aplaudir, veiem vídeos a les xarxes, de fet n'hem posat algun nosaltres també en el programa, de la gent en els balcons que entre veïns feien converses, veïns que potser no s'havien parlat mai i que durant aquests dies doncs, s'intercanviaven pastissos. Doncs jo crec que el que aquests dies ha estat intercanvis de pastissos, espero que quan tot això acabi sigui intercanvi de somriures, de favors, que en definitiva aquesta situació en sortim tots una mica millors reforçats com a col·lectiu, com a poble. M'ha quedat bé, no? T'ha quedat molt bé, això, Carles. T'ha quedat força bé. Artur, dispara un altre cop, si vols. Endavant, Marc. Val, jo, Carles, també el que et volia dir és, ara que hem estat parlant també amb molts sanitaris, amb molts metges i tal, si haguessis de posar-te davant d'un grup de persones que desconegui què és el coronavirus, etc., podries fer una explicació per veure si de veritat la gent que ens coneix i que ens mira sap ja tota la informació. Però clar, moltes vegades el presentador, Artur, que fa no, perquè m'he llegit a la notícia de l'any 35 que va dir no sé qui, o he vist en el telenotícies d'Itàlia que no sé què. Doncs ara, Carles, vull que de veritat expliquis a tota aquella gent, a tota l'audiència del Tot Plegat, que imaginem que avui comença i no sap què ha passat, i estava dormint i no s'ha enterat durant aquest confinament que hi ha hagut el virus, què és això del coronavirus, què suposa i, sobretot, quines mesures hem d'adoptar per intentar evitar que això es propagui. No tinc res preparat i tampoc tinc temps d'entrar a internet a buscar-ho. Per tant, intentaré fer 5 cèntims. No, res. Pel que ens han dit experts, metges i així, el coronavirus és un virus que va sortir és el SARS-CoV-19, que va sortir a la Xina, res de laboratoris, res de conspiracions d'aquestes, segons ens diuen els nostres científics. Va ser un virus ocasionat, no? Sembla que l'epicentre va ser al mercat de Wuhan, a la Xina, i és un virus que es propaga molt ràpid i sobretot no és com la grip, no? que com ens explicava en Salvador Massip, sinó que es propaga pel contacte, es propaga també per les partícules que deixem anar quan parlem, per exemple, i vaja, i es desconeix molt encara què és i quins efectes té, i per això, per aquest motiu no tenim encara un tractament i una vacuna, no? I també no sabem ben bé com afecta a la gent i per què afecta a uns i per què no afecta a uns altres. Dicen que és un virus molt nou i que tot just s'està coneixent. Però és un virus que sí, i per aturar-lo, me preguntaves, Marc, sobretot, rentar-nos les mans, perquè és un virus que té grassa, i és important rentar-nos les mans amb sabó per tal de desenganxar-nos el virus que podem tenir a la mà. Jo llavors també volia fer una altra pregunta, Artur, i és una pregunta una mica tirant a la polèmica. Si ara fessis una valoració d'aquests 68 programes en el d'avui que portem, si li haguessis de dir a l'audiència quina ha sigut la teva millor entrevista i quina ha sigut la pitjor, series capaç de dir, ostres, doncs mira, la millor va ser la que li van fer a tal, i la pitjor, si et vols justificar, et justifiques, i si no, és el teu programa, fas el que vols, doncs no cal que et justifiquis. Però sobretot dir el per què. No em serveix dir, la millor va ser en Cristian i la Issa, i la pitjor va ser la que van fer, amb en Martí i en Carmelo, i no dir el per què, sinó digues el per què. Sí, jo crec que la millor entrevista que hem fet va ser, la que millor va estar i la que millor vaig portar va ser la primera que vam fer amb en Salvador Massip.
no sé si la recordeu, ja fa força temps. Sí, la que estaves tu sol. Sí. Quina casualitat, Quina casualitat, Artur. Quina casualitat. No, però aquella entrevista crec que va estar bé, perquè encara era molt nou tot això del virus i crec que en Salvador vam aconseguir que ens ho expliqués i que ens ho expliqués de forma senzilla, perquè tota l'audiència del Tot Plegat, en aquells moments, quan encara no sabia gaire cosa del coronavirus, vaja, em pogués estar una mica més al cas. I la pitjor entrevista, ostres, aquí semblarà que no soc gens autocrític, però crec que totes han estat força interessants, no? Ole! Fuera! No, Carles, a veure, si ho hem fet tot de conya, tu. No, vale, sí que pot ser que en alguna entrevista jo no triés les preguntes adequades i se'm pogués malinterpretar en algun moment. Però vaja, crec que totes han anat força bé. I en tot cas, si alguna no ha anat bé, és culpa meva, mai culpa del que m'ha entrevistat. Bé, Carles, mira, ara que estem parlant de la nostra criatura, ara que estem parlant del programa, explica a l'audiència del Tot Plegat, o sigui, dins del teu cap, com va començar tota la idea? Perquè tu, abans del Tot Plegat, feies un altre programa amb altra gent. L'Aquí no parem, no? Sí, això crec que es va iniciar el 2016, crec que va ser, des del Casal de Joves va fer un curs de ràdio, amb Víctor Puig i la Mariloli Moncosí van fer un curs de ràdio, jo m'hi vaig apuntar i em va agradar i doncs d'aquell curs de ràdio va sortir un programa, diguéssim que era com el resultat d'aquest curs era fer un programa de ràdio que el vam estar fent, crec, durant un any i mig o dos, vam estar un temps parats i després del 2018 jo a l'estiu us truco a vosaltres, jo estava a Londres, me'n recordo, i em vaig il·luminar i vaja, ho vaig trucar a vosaltres, vaig trucar també sobretot a l'Hugo, us vaig presentar una mica el projecte i sobretot, bueno, volia que fos això que ha acabat sent, no? Un programa obert per tothom, que tothom hi pogués tenir cabuda i que al final que ens ho passéssim bé també, vull dir que... Perquè al final, si no ens ho passem bé nosaltres, difícilment farem passar bé a la gent que ens mira. I creus que, o sigui, en algun moment et vas arribar a imaginar que la criatura creixeria tant i tant com ha crescut fins ara? No, ni molt menys. Jo me'n recordo quan sortien les audiències de TV3, de RAC1 i de Catalunya Ràdio, jo feia tuits de broma dient les audiències del nostre programa són la meva àvia, la meva tia i la meva mare. I ara, doncs, veure números que només a Facebook ens miren ens han arribat a mirar més de 2.500 persones, em fa posar la pell de gallina. Clar, la meitat del cens del poble, com aquell que diu. Jo volia fer una altra pregunta, Artur, perdona que t'interrompi. Avui ja veus que estic fent més preguntes de les que faig habitualment, però bueno, ja que hi som, Artur, fem-ho bé. Jo, Carles, el que et volia preguntar és, si no hagués passat res d'això, clar, perquè el problema és que el Tot Plegat, o la sort, el Tot Plegat des de casa, l'audiència, la fama i la importància, inclús la rellevància que ha tingut aquest programa, és gràcies també, en aquest cas, haurem d'agrair-li, serem dels pocs que li agrairem al coronavirus, no, ara parlant en sèrio, ojalà tant de bo no hagués passat res del coronavirus, però jo te vull dir, què hagués passat en el programa Tot Plegat? Perquè al final era un programa que fèiem cada diumenge, que possiblement l'audiència que teníem sí que hagués sigut 10, 20, 30, 40 persones. Què haguessis fet? Si tenies alguna idea, algun pensament o així, per intentar canviar la direcció d'aquell programa que era bo, perquè et segueixo dient que era superbo, però que no tenia audiència. Sí, jo recordo que ja els últims programes, crec que l'últim mes i mig, amb l'Hugo i amb l'equip ja vam passar a publicar els programes a Facebook fent... Fèiem el Facebook Live. Sí, i crec que allò ja ens va donar una mica més vam ocupar també més espai a les cases dels docents. Però sí que és cert que amb l'Hugo i amb vosaltres, de fet, ho havíem parlat molts cops, que al final la ràdio ens limitava molt, i no pel fet que la ràdio de Tossa no tingui un abast important, sinó per les condicions en les quals està la ràdio. Vull dir, la ràdio avui funciona i avui no funciona, i portem així gairebé 2 anys ja. I sí que ens havíem plantejat, i vosaltres en sou conscients, bueno, per què no plantejar-nos fer un canvi de rumb que ha sigut, gairebé provocat, o s'ha precipitat pel coronavirus, i que serà un canvi de rumb que encara s'ha d'anar girant, perquè jo crec que continuarem i podem anunciar novetats d'aquí poc. Carles, mira, aprofitant això, ara en Marc ja ha començat a treballar, potser tu també comences d'aquí poc, jo potser també, toquem fusta, però i ara què? I ara què? Ens ho preguntem els 4 sempre, això, quan parlem del programa. I ara què? Doncs, ostres, seguir, no? Vull dir, al final
nosaltres som molt conscients de que això ho fem per pura voluntat. És a dir, som voluntaris, no ens guanyem la vida d'això que fem, i al final, si ens surt feina o no podem fer el programa, per exemple, un dimecres perquè els 3 treballem o els 4 treballem i no podem fer el programa, doncs aquell dia el programa no es farà o s'intentarà gravar dimarts per poder-lo emetre dimecres. Però al final, vaja, nosaltres seguim amb la intenció de no parar. I si al setembre comencem la nova temporada, ja veurem com la comencem i des d'on la comencem, però sí, això de moment no té aturador. Fins que no ens aturi algú, això no té aturador. I jo crec que ara ja ha arribat el moment de deixar una mica de banda tot el tema del programa. I és que, Carles, tu d'aquí poc tens la selectivitat. Primer de tot, com la portes? Com ho portes, tot això? Doncs la porto també que portem tot el dia gravant. I això és una bona senyal o és una mala senyal? Ho portes tan bé que et pots permetre el luxe de no estudiar i de no preparar la selectivitat, o és que passes de tot i el primer és el tot plegat? Espero que aquest any no el vegin els meus pares, però no, el primer és la selectivitat. Al final, això del programa em servirà perquè al final, si arribo a el que vull estudiar, em servirà d'ajuda. Però no, ara la prioritat és la selectivitat i ja ho sabeu, que de fet va ser un dels motius pels quals hem deixat de fer programa diari, que ara vaig a centrar sobretot en això, en aquests exàmens que tinc a principis de juliol. Doncs explica a l'audiència del tot plegat què vols fer, què vols estudiar, cap on et vols dirigir. Sí, jo vull estudiar periodisme, però... No ho sabíem, eh? No ho sabíem, tu. Mira. No se podia saber. No ho sabia, tu. Ara m'has deixat matat. Jo que pensava que volia ser enginyer aeronàutic. No m'acaba d'agradar. No, però dic que ostres, la nota és molt alta i bé, m'haig de posar per tal d'aconseguir-la i poder entrar-hi. Cap a Barcelona? Sí, jo vull anar cap a Barcelona. Pots afirmar que si tot va bé, la gent del poble et perdrà de vista durant força temps? Si tot va bé, la gent del poble em perdrà de vista com a mínim durant 5 dies a la setmana, 12 mesos, bueno, 12 poder no, però sí 10 mesos l'any. Que ja és molt. Que tremoli Barcelona, eh? Ja, Artur, amb aquestes camises jo crec que quan arribes a l'entrada a Barcelona et fan tornar. No, ho peta. No, vostè està a la fase 0 encara, cap enrere. Ho peta. A segons quins locals ho petarà. Bueno, jo per acabar ja, Artur, i si et sembla bé ho deixem aquí. Carles, com tu sempre fas, ara és el teu minut de glòria, és el teu moment. Si vols pots enviar un missatge a familiars, amics, o la poca gent del poble que et conec, perquè jo crec que és poca, no, Artur? Potser del cens... Sí, quatre gats. És el teu moment, és el teu minut, aprofita'l i si has d'enviar algun missatge, doncs endavant. Ostres, ja us dic, no m'he preparat res. Aquí tinc 4 dibuixos que faig mentre fem programa. Mira, molt bé, eh? Gràcies per estar atent al programa. No, ja sap que és una tècnica de concentració. No res, com he dit, avui m'heu entrevistat a mi, crec, perquè, com m'ha dit l'Artur al principi, he fet 18 anys, avui és el meu aniversari, i, ostres, està sent un any molt complicat, no?, per tots, és a dir, en Marc va començar a treballar ara, però ja feia temps que hauria d'haver fet, l'Artur igual, i jo entenc que tota l'audiència del Tot Plegat també ja fa temps que hauria d'haver començat a treballar. Per sort aquí a Tossa no hem tingut forces casos de coronavirus, però tot i així, indirectament, jo crec que el coronavirus ens afecta a tots. I si em permeteu, jo avui, sincerament, m'ho estic passant molt bé, estic superagraït per totes les mostres de suport, de felicitacions que he rebut tant per Facebook com per Instagram, per WhatsApp i per part vostra, però avui jo trobo a faltar molt a 2 persones que m'han deixat a mi aquest any. Jo trobo a faltar moltíssim en Juanito, el germà de la meva àvia, i en el meu avi. El meu avi ens va deixar farà cosa d'un mes i mig, i ell crec que en tenia més ganes que jo de que jo fes 18 anys. Ell ja tenia plans fets per aquest dia, ja em va dir que aniríem a menjar cargols a Can Barris, i vaja, ja tenia tot el pla fet per com celebraríem els meus 18 anys. I res, jo sé que l'avi i en Juanito, des d'allà on sigui, ens estan veient i estan disfrutant d'això que fem. Però sí, és cert que avui és un dia especial i emocionant, ja no pel fet de fer 18 anys, perquè al final l'any que ve en faré 19, però sí pel fet que trobes a faltar gent que avui m'hagués agradat que haguessin estat celebrant amb mi els 18 anys. Molt bé, doncs, Carles, crec que aquest és el millor punt i final per la teva entrevista. Ves molt en compte que perquè a partir d'avui ja pots anar a la presó. També tens raó. I, escolta'm, els cargols aquests que hauries d'haver fet amb el teu avi, algun dia anem nosaltres 4, amb l'Hugo també, esclar,
i Ja els farem. els fem el seu honor. Així que... Tenim pizzas en el Nino, tenim cargols, vull dir, al final sortirem més grassos nosaltres de la desescalada que no pas del confinament. Endavant, endavant. Així que, Carles, no sé si vols acomiadar-te aquí i seguim amb el programa i fem veure que d'això, o ja li fotem pel tros fins al final? No, anem-hi, no? Ja que hi som. Doncs vinga. Doncs ara parlem amb en Nino. En Nino, tots el coneixem, és empresari, restaurador del nostre poble, i volem que ens expliqui una mica com ha viscut, des d'aquesta visió, doncs, tot el tema del confinament. Doncs, nois, ara, com dèiem, parlem amb en Nino. En Nino tots el coneixereu, el podeu conèixer per moltíssimes coses, però avui sobretot parlem amb ell per la faceta d'empresari, de restaurador del nostre poble. Nino, bona nit i benvingut al Tot Plegat. Bona nit, Carles, i gràcies per aquesta tasca que esteu fent del Tot Plegat. Gràcies, Nino, per seguir-nos. Res, jo volia comentar una mica i que parléssim amb tu sobre com heu anat visquent, com ha anat desenvolupant-se Tot Plegat des de l'inici de tot. És a dir, quan us diuen, quan us notifiquen que hi haurà un estat d'alarma i que els restaurants no podreu obrir, fins al dia d'avui, quan ja podeu començar a tenir les primeres taules amb gent en el restaurant. Per tant, no sé si et sembla, fem una mena de radiografia de tot el que ha anat passant i com ho ha anat visquent des del restaurant. Vale. Mira, jo, per sort o malauradament, el veia vindre d'Itàlia, vist que Itàlia anava endavant de nosaltres uns 15-20 dies i anava seguint el que passava allà i aquí anàvem just a darrere, com a germans. Havíem acabat d'obrir, obríem al març, normalment sempre la primera setmana de març, de molts d'anys, i con el timor que s'expandís el virus i hauríem tingut que suspendre l'activitat. De fet, només després d'un cap de setmana vam suspendre l'activitat i vam entrar en la fase de confinament total a casa. És a dir, vau arribar a obrir vosaltres, eh? Sí, vam obrir a nivell familiar, com fem sempre, jo la meva dona i el meu fill ajudant. Sense treballadors, perquè temíem que d'una d'alta personal hauria sigut complicat en el moment d'un tancament. I després de tot el confinament no han donat la possibilitat de fer menjar per emportar, que nosaltres no vam optar per no fer-ne, almenys les primeres setmanes, perquè hi havia molt de vincle amb el servei a domicili, a nivell sanitari, a nivell d'envasos, un requeriment que penso que era massa, diguem, a nivell sanitari, massa complicat. Massa complicat per poder-lo seguir a la perfecció. Ara, fer-lo en qualsevol manera se podia haver fet. En el moment que tornem a obrir, ara ja me sembla que fa 2 setmanes, hem tornat a obrir la terrassa, els primers dies molt bé, una afluència bona de gent que vol sortir un rato, vol fer una pizza, vol trobar con amics, però això no és massa estable, en el sentit que pots tindre un dia que te vingui més gent i un dia que no te vingui ningú. Però això són els riscos de la nostra activitat. Nino, deies que entenc que a la fase 1 podeu obrir, com tots els restauradors, només les terrasses en un 50% de la seva capacitat. Jo et pregunto, fins a quin punt us surt a compte en els restauradors o us va sortir a compte això, obrir amb 3-4 taules? Bueno, realment no és que te surt a compte. Surt a compte si el fas a nivell com el fem jo la meva dona, que ella està a la cuina i jo estic a les pizzas i ella està una mica a les sales i a més, clar, amb 3 o 4 tauletes fas alguna cosa per no estar a casa i per anar generant algun ingrés que s'ha quedat totalment tancat. I clar, vas generant gastos igual i és la manera d'anar-te aixecant a poc a poc.
Clar, després, Nino, també hi ha hagut un canvi en el funcionament, per exemple, de quan fem una comanda. Jo no sé com us ho heu anat adaptant i com ho feu vosaltres, perquè ara ja a la fase 2 també podeu obrir a dintre del local a un 40%, Marc, corregeix-me si m'equivoco, de l'aforament de l'interior del local. Però clar, quan venen els clients, el tema cartes, tot això ha canviat. Com ho feu vosaltres? Bueno, això és molt fàcil, no és res complicat. A nivell d'aforament interior, nosaltres, per sort, hi ha bastant d'espai. Les taules ja... Abans hi havia moltes més cadires, ara hem anat traient puestos, hem anat traient taules i hem deixat 4 taules al menjador. Ojalà se omplin, perquè tampoc la gent no surt massa. L'hem vist aquest dilluns i dimarts, que semblava que la gent tenia que sortir i realment no n'hem tingut afluència. I a nivell de carta, no. Si portes la carta, el que tens que fer és vigilar que no se la passin entre els comensals. I això nosaltres no el fem, no portem la carta. Vam imprimir unes targetes que són en codi QR i la meva senyora, normalment, si algú no pot obrir-la, li ajuda a obrir l'aplicació del codi QR. Surt un PDF amb tots els plats i, per sort, la majoria de clients que tenim ja sap el que ve a menjar. I normalment ni obre la carta. Nino, després, una altra cosa, avui estem ja a 3 de juny, podríem dir que ja s'apropa ja ara sí el bon temps i cada cop estem més a prop d'entrar a l'estació estival. Jo et pregunto, com preveus aquest estiu i fins a quin punt esteu preocupats vosaltres per com aniran passant els esdeveniments? Bueno, jo preocupació no la tinc potser tant per el meu negoci, la meva família, perquè d'una manera o de l'altra sempre ha sigut una família molt valenta que ha tirat endavant en situacions més o menys bones, però la preocupació real la tinc per un sector que està més tocat. Un sector de persones més vulnerables i jo a nivell de l'any passat, a aquesta època, tenia 4 treballadors i ara no tinc cap. Bé, tinc el meu fill que a partir d'aquest dilluns ha estat donat d'alta, però a part d'ell, de treballador, no tinc cap. No sé quan podré anar integrant persones que tenia treballant. Jo conto que per Sant Joan de poder agafar 1 o 2 persones, depèn del volum de feina que tindrem. Tothom parla de la gent de Barcelona que baixarà i farà molt de gastos, però jo massa clar no el tinc, perquè la gent s'ha acostumat molt a el que és estar a casa, estar dintre com una esfera familiar, una esfera segura, i doncs sí que hi ha la voluntat de sortir, de trobar-se amb amics, però no és com l'ímpetu que hi havia abans. Ara, Nino, si et sembla, passaré la paraula a en Marc i a l'Artur perquè ells també et puguin comentar alguna cosa al respecte. Si voleu fer amb aquest ordre, Marc, si vols començar tu i acabem amb l'Artur. Sí, bona nit, Nino, que primer de tot donar-te les gràcies per estar aquí amb nosaltres i sobretot per ser dels primers i dels pioners i de tirar endavant i obrir, com has dit, per si més no, començar a treballar una mica i intentar remuntar. Jo el que vull preguntar és, quan anem al teu restaurant a nivell d'higiene, quines mesures heu adoptat? Ja has parlat també del tema del codi QR, però a part, quines altres mesures d'higiene heu adoptat i hem de complir quan hem de venir a sopar? Bueno, bona nit, Marc, primer de tot. I nosaltres massa dificultat no n'hem tingut, perquè per sort sempre he tingut l'acostum de quan una taula se n'anava o quan arribava una taula nova, fer-los esperar abans de sentar i netejar tant el que era cadires com a taula. Sempre hem tingut cadires d'aquestes a nivell de productes que es poden netejar bé i sempre l'hem repassat quan s'aixecava la gent. Doncs això ja era un costum que teníem. A nivell d'entrar les persones quan van al lavabo, perquè per llei podrien entrar només en cas de necessitat, però al final tothom hi va.
només tenen que aportar una mica de gel a les mans, que el tenim a l'entrada, li recomanem de posar-se gel, esperar que se sequi i després anar a les instal·lacions. Els lavabos, per llei, es tenen que fer regularment 6 vegades al dia, però per ara que no tenim feina, la meva dona pot acudir cada vegada que entra un client, vist que no són gaire, i fer un repàs. Quines altres situacions? No sé, realment l'ús de la mascareta és més complicat. L'ús de la mascareta treballant davant d'un forn amb material calent i coses d'aquesta és bastant complicat. Artur. Doncs jo volia començar primer, Nino, bé, també dient-te bona nit i sobretot agrair-te sempre la col·laboració que has tingut amb el Tot Plegat, tant tu com la teva família. Recordem aquell mític caputxeta vermella que vau fer casolana. Doncs t'agraeixo la col·laboració a tu i a la teva família. I la primera pregunta que et volia fer és, com que sou una pizzeria molt coneguda i el menjar que feu és excel·lent, molt bo, no sé si voldries donar el contacte de la pizzeria a tota l'audiència del Tot Plegat perquè tingui més facilitat a l'hora de, per exemple, o reservar taula o demanar una pizza per emportar. Bueno, merci per la publicitat, Artur. Bona nit i merci per la publicitat. Penso que després de 18 anys que estem aquí no me cal publicitar el número de telèfon. Qui ve normalment de Barcelona, de Girona, de Tossa, ja no vull dir que el té gravat al mòbil, però el nostre contacte el tenen. I qui per casualitat no el té perquè ja sap que ve aquí i trobarà un puesto. No fa falta. Llavors, et volia preguntar també, per compensar, diguéssim, el que heu deixat de guanyar en temporada baixa o al principi de temporada, et planteges, com deia l'alcaldessa Imma Colom, desestacionalitzar una miqueta i potser allargar la temporada? Bueno, nosaltres, de fet, en tant d'anys que estem aquí, mai hem tancat a l'octubre. A part algun any esporàdic, hem tancat a final d'octubre o així. Nosaltres, l'any passat, el 2019, tancàvem la temporada el 15 de desembre, en el sentit que no treballem els dies de la setmana, però divendres, dissabte, diumenge, que normalment són quan la gent té gana de sortir una mica o de vindre de Barcelona a passar uns dies encara que sigui hivern o que sigui tardor, nosaltres sempre hem donat el servei. Nosaltres ja la teníem una mica desestacionada la temporada. Als altres segurament li costarà molt perquè no tinguent-lo a nivell familiar, el que implica a nivell econòmic tindre treballador és complicat. Doncs, nois, no sé si teniu cap qüestió més per en Nino, sinó, vaja, jo li agrairia moltíssim a en Nino que hagi estat avui aquí amb nosaltres i, nois, ara quan tot això es comenci a ordenar ens queda pendent una pizza amb en Nino, eh? Sí, que vagi preparant una catalana per mi, que m'agrada molt. Molt bé, gràcies Artur, gràcies Marc i gràcies a Carles per la feina que feu, que la vostra feina sí que té molt de valor. Doncs Nino, una abraçada molt forta a tu i a tota la família i ens veiem, esperem amb ja normalitat pel poble. Vinga, moltes gràcies, Nino. Gràcies. Vosaltres. Doncs interessant conversa la que hem pogut mantenir amb en Nino. Vaja, li agraïm, com m'ha dit l'Artur i el Marc, doncs tota l'ajuda i tot el suport que ens ha donat sempre en el programa i a l'equip del Tot Plegat. Avui us he preparat un joc. Ai, mare, ja hi som. Però, clar, va haver-hi molta polèmica el dia de les rotondes, que vam patinar una mica, eh? Si només fossin les rotondes, la d'hotels que m'ho vaig deixar de 4 estrelles,
Doncs avui, nois, parlarem de carrers. Parlarem de carrers del poble i jo us preguntaré, us donaré opcions. Bueno, cada pregunta tindrà un enunciat diferent, no? Però diguéssim que el joc va relacionat amb a veure si sabeu quins carrers tenim i quins carrers no tenim al poble i si em sabeu explicar alguna història sobre el carrer, vaja, ja us ho regalo. Carles, saps que això pot afectar greument a la meva feina, no? Ets conscient, no? Tu domines, Marc, aquest tema. Sí, domino molt, sí. Va, la primera pregunta, va. És quin dels 3 noms de carrers, que us diré a continuació, hi ha actualment a Tossa amb aquest nom, d'acord? La primera opció és carrer Temps Saragossa, la segona opció és carrer de Pau Moreu i la tercera opció és carrer de Lluís Baió. Però com ho hem de fer, això? És una pregunta cada un o hem de contestar? No, entre els dos heu de contestar. Marc, és la B. És la B, 100%. És la B perquè jo vaig néixer allà. D'acord. I el carrer de Lluís Baió no us ve res al cap? No. Doncs actualment no hi ha un... O sigui, heu encertat, és el carrer de Pau Moreu, però durant l'època... És a dir, durant la Guerra Civil, quan els republicans van dominar... o estaven aquí governant a Tossa, hi havia un carrer que es deia Lluís Baió. Lluís Baió era un pedagog, era un advocat, periodista, que va dedicar la major part de la seva vida a la tasca educativa, visitant escoles i conversant amb mestres i alumnes. I durant la Segona República Espanyola va ser escollit diputat de les Corts Espanyoles i va ajudar una mica a la redacció de la Constitució de la República. Aviam, senyoreta, tinc una pregunta. Això no ho sabràs tu perquè has fet un treball de no sé què, de la Guerra Civil a l'institut, no? Exacte, sí, ho sé per això, perquè un dels apartats del treball era aquest, sí. Vale. Vinga, anem per la segona... 1-0 guanyo, Però que guanyo de què? Pues si anem tots dos contra en Carles, acabo de veure aquí, no? Vale, doncs guanyem 1-0. La segona pregunta. Quin dels 3 carrers existeix al nostre poble? Carrer ample, carrer estret, carrer curt. Ostres. Buah. Marc. No hi ha comodí ni 50% ni res? Va, si us ubico més o menys on està aquest carrer. Vale, vinga, va. Està a la zona del Tahití... Per aquella zona. Artur, ens la juguem. És la B. La B. Carrer estret. Home, si és carrer ample, em us estan collonant a tots. No, carrer ample. És carrer curt. És l'opció A. Vale, pensava que... No, l'A havies dit ample, No facis trampes. Perdó, l'opció C, perdoneu. Carrer curt, l'opció C, perdoneu. Carrer curt. És el carrer que hi ha davant del Tahití, es diu carrer curt. Carrer curt. El que va fins a la ràdio, no? Exacte, és un carrer estret, però es diu carrer curt. Bueno, vale, està ben tirada. Quina incongruència, Carles. Està ben tirada. Ui! Vinga, següent pregunta. Quin carrer de Tossa es diu? O sigui, seguim amb el mateix tipus de pregunta, Carrer Jordi Pujol, carrer Josep Irla o carrer Pi Margall? Artur, crec que és la C. Sí, hi ha un carrer Joan Maragall, que és el de la Guàrdia Civil fins a... Avinguda Joan Maragall, sí. Avinguda Joan Maragall. Vols dir que... Carrer Pi i Maragall, no carrer Maragall, Jo diria que la primera no. De la Segona República Espanyola. Marc, descartem Jordi Pujol? Sí, descartem. Descarteu o no? Descartem Jordi Pujol. Ha governat molts anys Convergència. Mira que governava. Artur, jo me la jugaria a la C. La C? Doncs vinga, va. Faig cas en Marc aquesta vegada. Doncs heu fallat, és carrer Josep Irla. És la que anava a dir jo. El 4è president de la Generalitat de Catalunya. És la que anava a dir jo. Però, un moment, situa'ns aquest carrer, Carles, sisplau. És el carrer que hi ha pujant a l'Esclat, pujant la pujada a la Gavarra, a mà esquerra. A veure, però... Aquests carrers també per aquella zona hi ha el carrer Lluís Companys, el carrer Francesc Macià i el carrer Josep Irla. Artur, a mi m'atreus de l'Esclat, del Marxant i del Rotund de la Guàrdia Civil i ja Seguim, que m'està agradant aquest joc, Carles. Sabeu que Josep Irla era de Sant Feliu,
Sant Feliu de Guíxols? Carrega i fuig, no? Era la veí de Sant Feliu de Guíxols. No, Anem per més és carrers. Sant Feliu Vinga, hivern va. i estiu. Carrer de Wagner, carrer de Lola Beck, carrer de Mercè Rodoreda. Lola Beck, Artur, 100%. Endavant amb l'Ola Beck. Afirmatiu, Lola Beck, vaja, la coneixeu, no? Està per aquí dalt, la SEAT, no? On hi ha Olga Sakarov i tot això, o no? De fet, la Lola Beck, amb el seu marit, Rafael Sarabia, va fundar el primer concurs de pintura ràpida de Tossa, on van viure des dels anys 30. Déu-n'hi-do. Molt bé, Carles. M'agrada aquest Vinga, nom, seguim. Carrer dels Carboners, carrer dels Tapers o carrer dels Pescadors? Ostres, saps que em sonen els tres? Pescadors, no sé si hi haurà carrer de pescadors, perquè sí que hi ha peixateries, però carrer de pescadors en si, no ho sé segur. A mi em sona que és carrer dels Tapers, diria que és carrer dels Tapers, i està per la zona aquesta de... No sé si poder Carles aquí patino, de la zona per allà darrere del Codolar, Artur, per tot ho vius. Per la zona de Sarroqueta, podríem dir. També som mare. Però, Carles, podria ser que ens estiguessis fent així una mena de trampa i que les tres fossin correctes o no? Les tres poder no, però poder dos sí. Jo crec que carrer Tapers és 100% segur, Artur, i carrer Pescadors tinc dubtes, perquè, clar, hi ha peixateries, però, clar, carrer dels Pescadors no ho sé segur. Diem la dels Tapers. Ja més d'una opció correcta, Vale, doncs Tapers... Ens quedem a la de Tapers. D'acord, doncs carrer Tapers és correcte i carrer dels Pescadors també. Vale. Carrer dels Tapers, no sé si ho sabeu, no? Però a Tossa la indústria del suro va ser important durant el segle passat i anteriors i es va dedicar un carrer als tapers que es dedicaven a fer aquests taps per les ampolles. Fem un recompte de marcadors. Carles, fem... Doncs tenim a la pregunta de carrer Tem Saragossa, carrer de Pau Moreu i carrer de Lluís Balló heu encertat vosaltres. Sí. Carrer curt, carrer estret, carrer ample, aquí heu fallat. Sí. Jordi Pujol, Josep Irla o Pic Maragall, aquí també heu fallat. Sí. Carrer de la Wagner, carrer de la Lola Beck o carrer de Mercè Rodoreda, aquí també heu fallat. Sí. Hem guanyat, hem dit Lola Beck. Heu guanyat, perdó, sí, heu guanyat. Sí. Carrer dels Carboners, carrer dels Tapers i carrer dels Pescadors, aquí heu encertat una quan hi havia dos de correctes. Però aquesta ens la contem també bona. D'acord. Ens l'hem jugat a la bona. Ara que ens la contem bona. Vale, la següent pregunta. Preparats? Vale, de moment 3 de 5. Vinga, som-hi. Carrer de Vilafranca del Penedès, carrer de Capdavànol, carrer de Llagostera. És Vilafranca del Penedès, Artur, i carrer Llagostera no és carretera Llagostera. Bé, Marc. Sí. És la A perquè a Vilafranca del Penedès hi ha un carrer Tossa i és degut a l'accident d'autocar que van venir aquells... Sí. Bueno, això ho expliqui en Carles. De fet, l'altre dia vaig veure un tuit d'una dona de Vilafranca del Penedès que ho explicava. Explicava això, que un equip de Vilafranca del Penedès que venien de jugar, ara no recordo ben bé d'on, van passar per la carretera de Llagostera, van tenir un accident i en aquella època doncs, el tema ambulàncies encara estava molt fluix, molt enrederit, i diguéssim que la gent de Tossa va pujar amb cotxes per tal d'ajudar doncs, a totes les víctimes d'aquell accident. Va haver-hi 2 morts, molts ferits, i vaja, aquella senyora deia que si no hagués sigut per l'ajuda de la gent de Tossa, les coses haguessin anat diferents. I cal dir que a Vilafranca del Penedès hi ha un carrer que es diu Tossa de Mar, també, Sí, i no només això. Crec recordar que devia ser l'any 2003, 2004 aproximadament. Jo me'n recordo, jugant en el primer equip del Tossa, no me'n recordo si el Vilafranca va venir aquí a Tossa a jugar a futbol pel seu centenari o nosaltres vam anar allà a jugar pel seu centenari. Alguna cosa així. Vam jugar contra el Vilafranca per un partit de futbol. Doncs vinga, anem per l'última ja. Aquí m'heu de dir quin carrer ha estat o ha tingut nom al nostre poble. Vale? Començo a disparar. Carrer Carls Marx, carrer Pau Iglesias, carrer Lluís Companys. Home, Lluís Companys ho has dit tu. Clar, però anem als altres dos. Carrer Carls Marx us sona o carrer Pau Iglesias, fundador del PSOE? Jo, si me l'he de jugar, diria que és la primera, la de Karl Marx, però no ho sé segur, per tant, deixo aquesta a l'Artur que se la jugui. Però un moment, si hem de dir una resposta bona, és la de Lluís Companys, no? No, però ja hi ha 2, és com la d'abans, no? Carles, n'hi ha 2, no? O 3, poder. 2 o 3.
Artur, anem a saco, va. Els 3. Sí? Doncs els 3. Endavant. Doncs sí, durant l'època de la Guerra Civil, quan governaven els republicans, al carrer de Sant Josep es va dir carrer Pablo Iglesias, fundador del PSOE. Que no té res a veure amb la secueta, eh? No, i menys durant la Guerra Civil. I després, la travessera del Sant Josep es deia Karls Marx. Karl Marx. Bueno, Després, endavant. hi ha una cosa que preparant aquest joc, ostres, m'ha sorprès força. Hi ha molt pocs carrers del poble amb noms de dones. Molt pocs. Molt pocs. Però no només a Tossa, sinó a tot arreu. Però això és indignant, és a dir, bueno, hauríem de fer, no sé, l'àrea d'igualtat de l'Ajuntament, que es va crear a partir de les eleccions del 15 de juny de l'any passat, ostres, doncs, poder li podríem fotre mà en aquesta qüestió. Doncs sí, perquè hi ha hagut dones que han fet història i molta més història que molts dels homes que estan que tenen un nom de carrer al poble. I tant. A Tossa per sort no tenim cap nom de franquista, però sí que tenim una manca de nom de dones. Doncs sí, la veritat és que sí. Totalment d'acord, Carles. Quins noms proposaríeu vosaltres per si haguéssiu d'inaugurar un carrer? Carrer tot plegat. Home, si acabem de dir que fan falta nom de dones, Marc, el primer nom no pot ser tot plegat. Bueno, no, jo he dit que de dones n'ha d'haver-hi. Això està clar. Però de la mateixa manera que també n'hi ha d'haver-hi el nostre nom també. Penso jo, vamos. Vaja, doncs, si voleu, animem a la gent del poble que ens contesti això en els comentaris del vídeo. Quins noms creieu que falten per posar als carrers del nostre poble? Noms, podeu dir masculins i femenins, però tinguent en compte això, que, ostres, que hi ha molts de noms d'homes i molt pocs de dones. Doncs sí, la veritat és que és molt trist, És molt trist. Que ens comentin, que ens ho comentin això en els comentaris de Facebook, o si no, Carles, que t'ho enviïn en el teu WhatsApp, que, Marc, el WhatsApp d'en Carles és el 617 21 69 97. I repeteixo i insisteixo que avui fa 18 anys i tota aquella gent que el vulgui felicitar també feliciteu-lo. Li pot enviar un missatge al 617 21 69 97. Doncs nois, ara ja sí que demanem això, que ens enviïn noms de carrers i si algú em vol felicitar jo estaré encantadíssim. Però massacreu-lo a felicitacions. Vídeos, postals, dibuixos, memes, el que vulgueu. No, memes ja s'han encarregat de Lugo i no l'animis. Ara sí que, nois, ja va ser el moment d'acomiadar el programa d'avui. Per tant, Marc, si vols començar tu, endavant. Doncs res, jo acabo el programa igual que l'he començat, desitjant-te moltes felicitats, que espero que ho deixis dels 18 com et mereixes, que és el típic que es diu. I res, simplement a la gent del poble, ja hem parlat amb en Nino, ja heu vist, en Nino ja s'ha obert, com molts restaurants que començaran a obrir a partir d'avui, o a partir del dia 1, i que estem fent molt bona feina, tothom ens ho reconeix, i nosaltres mateixos també hem d'estar orgullosos de la tasca que estem fent, i res, mica en mica estem ja arribant a aquesta nova normalitat, sobretot recordar i insistir que la gent reservada per l'horari de la gent gran està reservat única i exclusivament per la gent gran, per tant, com diu l'Artur, sentit comú per tota la resta de persones i ciutadans, respectem el seu horari, respecteu el seu torn, que nosaltres tenim tot el dia per fer el que vulguem. I sobretot també insistir que totes les instal·lacions públiques de l'Ajuntament estan tancades encara perquè no es pot garantir les necessitats d'higiene. Doncs, Artur, remata-m'ho, som-hi. Doncs res, recordar que avui som dimecres, tornarem a fer programa el divendres amb un convidat especial i res, que com sempre ens poden seguir a través de Facebook, a través de YouTube, poden estar assabentats de la nostra actualitat també a Instagram. I Marc, Carles, un programa més avui, aquest programa especial on en Carles en fa 18. Carles, per molts anys, tingues seny. Carles, fes bondat. I Carles, sisplau, ara més que mai, a partir d'avui, sentit comú. Sí, perquè si no... Pa'lante! Nois, moltíssimes gràcies pel detall d'avui i moltíssimes gràcies també, com sempre, a tota l'audiència del Tot Plegat per confiar en nosaltres. Com ha dit Marc, com ha dit l'Artur, ens veiem d'aquí 2 dies, ens veiem divendres. Bona nit i fins divendres.